Hola, benvingudes a totes. Avui és la segona edició del nostre programa Converses al Cercle. Avui tenim amb nosaltres a la Gia Wang. Ella va ser una de les nostres premiades a l'edició d'aquest any dels Premis a l'Excel·lència Empresarial i Professional de Dones de Negocis. És una dona molt jove, no diré l'edat, després si ella vol ja ens la comentarà. Va néixer a Xixiakun, perfecte, al sud-est de Xina, malgrat va venir a Catalunya quan era molt petita, i crec que cap als 8 anys. Va estudiar Econòmiques a la Universitat Pompeu Fabra i a Harvard. És empresària i fundadora de Gia Edicions. Benvinguda, Gia, i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Bé, doncs jo la primera pregunta que et volia fer era com va sorgir la idea de Gia Edicions i a què es dedica bàsicament la teva empresa? Bueno, Gia Edicions, com dic el nom, doncs és una editorial molt jove, no? Que fa un any que existeix. Jo edito llibres perquè els nens d'aquí puguin aprendre xinès a través dels llibres que nosaltres editem. I tenim editada, ja estem portant la primera col·lecció. La primera col·lecció que tenim editada és destinada a nens de 4 a 7 anys. O sigui, és destinat sobretot als nens molt petits que estan començant a aprendre idiomes, i vaig pensar que aquest és un bon target, perquè el xinès és molt difícil, però els nens són com esponges, llavors ho xupen molt ràpid i ho expressen tot, i és un bon moment per començar. I cada vegada la demanda de xinès està creixent, i els pares també aposten, perquè pensen que és un idioma de futur. O sigui, ara tothom sap anglès i s'ha de tenir un punt que te distingueix de la resta de la gent que forma part de la societat. O sigui que, de fet, en un futur també podríem fer servir aquest material als adults, també, no? Sí, la idea és aquesta, que els pares puguin acompanyar el nen, perquè un nen que estudi xinès amb 4 o 5 anys és molt dur, és molt difícil, i la idea és fer-ho divertit, també hi ha música, coses per pintar, llavors involucrar més membres de la família, perquè el nen no se senti tan sol durant el procés d'aprenentatge del xinès, no? Molt bé. Segons tu mateixa, perquè jo ho he llegit a algun lloc o ho he sentit, emprendre és el millor màster que pots fer a la vida? Jo penso que sí, perquè vaig començar amb una il·lusió. Jo de moment faig diners, però la gent diu, mira, has fet una cosa que no et permet viure, perquè jo no he vist dels llibres, he vist de les classes i de les traduccions de xinès, i llavors la gent et fa la pregunta aquesta econòmica, diu, ¿tiene sentido hacer algo que no te da dinero? Dius, doncs no, ho vaig fer per il·lusió, perquè no tenia ni idea del que era emprendre. Ara sé una mica més del que és, però si pogués tornar enrere i tornar a començar, hagués emprès la mateixa empresa igualment. Perquè m'he adonat que això el que jo he fet és crear un marc. Els coneixements, els contactes, em permet créixer, em permet fer altres projectes que dic, no estic perdent diners, no estic perdent el temps. Molt bé. Doncs et sembla que aprofitem avui per repassar una miqueta, veure les imatges del dia que vam lliurar-te el premi? Vale. Vinga, ens poseu el vídeo, sisplau. Hola, buena nit. Nuestra siguiente premiada es una mujer muy joven, muy brillante y que tiene por delante un futuro prometedor. Con una gran formación y una sólida experiencia internacional, ha puesto en marcha su iniciativa empresarial con notable éxito. A nosotras nos gusta su inteligencia, su sentido del humor, su perspicacia y su sentido común, que nos transmite tanto en su actividad como en sus palabras. La premiamos por mostrarnos cómo desentendernos de tópicos e ideas preconcebidas, pero sobre todo por enseñarnos que los obstáculos también pueden, utilizados de forma inteligente, utilizarse como ventajas. Por su actividad como empresaria y fundadora de Gia Ediciones, premiamos a Gia Wang, del Consell Assessor d'Endesa Catalunya. Que me lo he quedado yo. Mira, me paso de boca fácil. Sí, exacto. Sorprendida, ¿no?
la verdad es que no me lo esperaba y me ha dado un poco de vergüenza salir aquí al escenario porque yo pienso que, bueno, sí que me considero una empresaria, pero una empresaria con muy poca experiencia. En realidad, pues mañana cumple pues un año, mi empresa tiene un año mañana. Y digo, es una empresa muy joven y ¿cómo voy a yo medir mi éxito, no? Pero me siento muy agradecida por lo que he dicho, bueno, por los valores, ¿no? Y yo pienso que es muy importante ahora en época de crisis. Sobre todo me gusta mucho la función del Círculo de Mujeres de Negocio. Yo soy chica y soy una admiradora del espíritu de la mujer. Y voy a contar dos pequeñas historias. Justo ayer estaba hablando con un amigo y me dice, Gia, ¿sabes qué es lo que está funcionando mucho hoy en día en Internet? Digo, no, los patrones... Ens vas explicar dues històries, no? Sí. Te'n recordes les que ens vas explicar? Sí, dels patrons, que ara estan de moda. Les dones, com que no tenen diners per fer roba, ara es queden a casa i llavors tenen molt de temps. No tenen diners, però tenen temps, no? Llavors, si no pots comprar, doncs ho fas tu, no? Antigament s'ha fet així i antigament l'economia es feia no a través dels diners, sinó de servei a servei o de producte a producte, no? I jo penso que amb la crisi la gent s'ha adonat que tenim altres formes de viure, altres formes de sobreviure també, no? I no és una cosa nova. El que passa que ens hem acostumat al nivell de vida que hem tingut els últims anys, jo crec que era insostenible viure dels crèdits i tot això, era impossible. Era un món una mica surrealista, no? I és bo patir perquè te n'adones del que passa al món. Ahir estava caminant al carrer amb el meu germà i vaig veure una senyora gran que sempre està allà a un racó i allà estava temblant de fred, perquè aquests dies fa molta fred. I llavors li deia al meu germà, dic, saps què? El món és com la ceba. Són moltes capes al món i tot és molt relatiu. I quan més capes en vas traient, et fa plorar. I quan més capes vas traient, encara fa plorar més. Així és el món, no? I llavors no hi ha... Dius, què és bo, què és dolent, què és ser feliç, què no ser feliç? Doncs tot és molt relatiu. Estem patint? Doncs tampoc patim tant, perquè la meva mare em diu, a la nostra època no tenim ni una sopa d'arròs. I el que feien és mirar la sopa d'arròs durant un temps per no acabar la sopa d'arròs, perquè si se l'acabaven es quedaven sense sopa d'arròs. La meva àvia m'explicava que a la seva època menjaven troncs d'arbre. Sí, herbes, tronc d'arbre, diu, quan no tens menjar, menges de tot, no? I tot es torna relatiu. Sí que és cert, sí. Sempre ens expliques unes històries increïbles, Bueno, jo edito cuentos. Es nota, ho fas molt bé, la veritat, que ens deixes a tots bocabadat sempre. Doncs, tenim la idea, ja ho has comentat abans una miqueta, ho has apuntat, la idea de que juntar la vocació empresarial i emprenedora, aquest projecte en concret, surt també d'inquietuds personals, és així? Sí. També va sortir una espècie de crisi. Arriba un punt que et comences a qüestionar el sentit de la vida. Jo tenia l'opció d'anar a treballar a una empresa multinacional, però dic, estic en el millor temps de la meva vida i no el vull malgastar una multinacional fent de comercial, no? Vendre, professionalitat. I jo no trobava el sentit, dic, puc posar-me el traje cada dia i anar allà, però jo vull saber el perquè de les meves accions i de les meves intencions. Ho faig per mi, ho faig per la meva família, ho faig perquè estic contribuint a la millora de la societat en el seu conjunt. No ho veia clar. Llavors, a la nit m'acostava molt dormir, dic, si m'acosto a dormir i una cosa em provoca ansietat és perquè hi ha un problema. Això no me convenç i he de trobar la resposta a aquesta ansietat. I llavors vaig dir, no és el meu camí anar a una multinacional. I el meu camí és realitzar projectes propis, no? Un té un somni i si no és ara, quan és, no? Jo penso que quan un és jove és més fàcil perquè tens un recorregut encara més llarg. Si t'equivoques, si te caus, t'aixeques i tens força encara per aixecar-te. Però quan et fas gran és més difícil perquè no et caus tu sola, caus amb més gent, perquè tindràs una família,
tindràs un cost d'oportunitat encara major, no? Perquè ja hauràs aconseguit certa estabilitat econòmica i dius, bueno, ara tirar enrere és possible? És possible, no? Però després és més difícil. Jo penso que, mira, ara, perquè no tinc ni idea del que és el món, no tinc ni idea del que és emprendre, anem a provar. Molt bé. Doncs ara et vaig sentir un cop també per la ràdio i em vaig quedar amb una frase que me la vaig apuntar i mira, avui és el dia de dir-te-la. La vas dir dintre del context d'una conversa. No recordo ara quin programa va ser, però la vaig sentir. Què vas dir? Para mi familia y mis compatriotas soy muy occidental y para muchos occidentales y catalanes sigo siendo la chinita. Sí. Creus que moltes situacions poden tenir dues lectures i que depèn de la nostra capacitat al fer la lectura positiva en lloc de concentrar-nos en la negativa? Sí. Jo no ho dic Clar, jo estic molt contenta d'haver viscut aquestes dues cultures, no? De petita em queixava de dir, jo estic entre dos focs, no estic entre dues cultures, sinó estic entre dos xocs culturals. També hi ha un tercer xoc, que és el xoc generacional, no? I amb el temps m'he adonat que soc com soc i faig el que faig gràcies al que jo he viscut. I el fet de poder viure al mateix temps dues cultures distintes que frontalment es xoquen és enriquidor perquè et dona més perspectiva i també et fa reflexionar, no? I pots parlar com xinesa quan tu vulguis i pots parlar com catalana quan tu vulguis i després dius, no, jo ara m'he convertit en una ciutadana universal. Molt bé, o sigui que treus profit de tot. Sí. Molt ben fet. Doncs si et sembla, com que estem a la televisió, hem de fer un tall per la publicitat, que seran uns segons. De seguida tornem. Molt bé. En momentos como este, entiendo a mi padre cuando quería pasar más tiempo conmigo. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Bé, ja hem tornat. Doncs fa un momentet has parlat de la teva mare, de la teva família. Crec que consideres que la teva família ha estat molt important en el teu desenvolupament professional, oi? Sí, ha sigut molt important perquè totes les decisions que es prenen en una família xinesa no és el destí d'un mateix, sinó és el destí de tota la família i un pensa, diu, faig una cosa per mi o per la meva família, no? I a la cultura xinesa la unitat bàsica és la família. I de vegades és difícil, no? Per exemple, jo sabia que si me posava a emprendre faria molt de mal a la meva mare, perquè ha sigut el seu desig, no? Diu, jo he vingut aquí, hem fet un esforç per educar-te i tot allò que anaves a aconseguir ho deixes, per a ella és una decepció. I jo recordo com no ho vaig viure, no? Perquè vaig sortir fora de casa, però ja va estar plorant diversos dies, no? I és un sentiment de frustració, diu, m'he equivocat, perquè jo creia, quan va néixer el meu germà, li va dir al meu pare, vés-te'n del poble perquè en aquest poble no hi haurà futur pels nostres fills, no? Ella somiava amb un futur millor, que és dir, mira, anem a un altre país a provar sort, allà aconseguirem millor educació, una llar, no? I que els fills puguin aconseguir una carrera professional brillant. I el fet de dir, jo deixo perquè tinc un somni, per la meva mare és com, t'has tornat una surrealista total i crec que vas malament i no sé de què t'ha servit l'educació, no? I és el dany, el patiment que jo puc causar, de vegades pensant en termes individuals, no? Fa patir, no? Però després pensa, és el meu camí i jo penso que una mare vol que la seva filla sigui feliç i com que ella no entén la meva felicitat no és la mateixa que la d'ella, llavors hi ha un problema d'informació asimètrica. Però un dia entendrà que si jo soc feliç, ella també ho serà, no? Perquè el seu desig és que ella sigui feliç. Clar que sí, que maco. Escolta, una última pregunta ja. Quins són els teus projectes de futur? Tens projectes de futur per una persona com tu? Sí, tinc projectes de futur. Ara, bueno, no sé si ho puc dir a la tele, no està confirmat encara, però... Explica'ns. Sí, tinc això de l'editorial, del tema xinès, però em vull passar també al tema entertainment. Tinc una història que ja l'estic desenvolupant i m'agradaria portar-lo a la tele, que podria ser una sèrie d'animació. Avui dia
lo didàctic no és ben, perquè la gent ho troba dens, seriós, però si és entertainment, és joc, és sèrie d'animació, llavors ja t'obres un públic més gran. La feina és la mateixa, la de crear un llibre de text, com la de crear una novel·la com Harry Potter, però si li vens que això és didàctic, la gent no ho compra, els nens s'avorreixen. Però quan li dius és Harry Potter perquè hi ha fantasia, hi ha aventures, llavors és una altra percepció. Llavors m'haig d'adonar que és molt important poder primer arribar a la tele i després vendre el que tu vulguis. Correcte. Escolta, i vas dir l'altre dia que no feia ni un any que tenies la primera iniciativa en marxa i ja estàs per la segona. Bé, doncs no sé si vols afegir alguna cosa més, vols explicar-nos alguna cosa més que m'hagi deixat de preguntar-te o que vulguis comentar? No, jo penso que ja està. M'agraden molt les preguntes. Molt bé, Gia, doncs t'agraeixo molt que ens hagis acompanyat, espero que aviat tornis. I a vosaltres, doncs gràcies per ser-hi amb nosaltres com sempre i fins la propera. Si necessiteu voleu fer qualsevol suggeriment, podeu enviar un e-mail a circulo@mujeresdenegocios.net. Gràcies i fins aviat. Hola, benvingudes a totes. Avui és la segona edició del nostre programa Converses al Cercle. Avui tenim amb nosaltres la Gia Wang. Ella va ser una de les nostres premiades a l'edició d'aquest any dels Premis a l'Excel·lència Empresarial i Professional de Dones de Negocis. És una dona molt jove, no diré l'edat, després si ella vol ja ens la comentarà. Va néixer a Xixiakun, perfecte, al sud-est de Xina, malgrat va venir a Catalunya quan era molt petita i crec que cap als 8 anys. Va estudiar Econòmiques a la Universitat Pompeu Fabra i a Harvard. És empresària i fundadora de Gia Edicions. Benvinguda, Gia, i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Pares puguin acompanyar el nen, perquè dir a un nen que estudi xinès amb 4 o 5 anys és molt dur, és molt difícil, i la idea és fer-ho divertit, també hi ha música, coses per pintar, llavors involucrar més membres de la família, perquè el nen no se senti tan sol durant el procés d'aprenentatge del xinès, no? Molt bé. Segons tu mateixa, perquè jo ho he llegit a algun lloc o ho he sentit, emprendre és el millor màster que pots fer a la vida? Jo penso que sí, perquè vaig començar amb una il·lusió. Jo de moment faig diners, no? Però la gent diu, mira, has fet una cosa que no et permet viure perquè jo no he vist dels llibres, he vist de les classes i de les traduccions. Bé, doncs jo la primera pregunta que et volia fer era com va sorgir la idea de Gia Edicions i a què es dedica bàsicament la teva empresa? Bueno, Gia Edicions, com dic el nom, doncs és una editorial molt jove, no? Que fa un any que existeix. Jo edito llibres perquè els nens d'aquí puguin aprendre xinès a través dels llibres que nosaltres editem. I tenim editada, ja estem en portar la primera col·lecció. La primera col·lecció que tenim editada és destinada a nens de 4 a 7 anys. O sigui, és destinat sobretot als nens molt petits que estan començant a aprendre idiomes, i vaig pensar que aquest és un bon target, perquè el xinès és molt difícil,
però els nens són com esponges, llavors ho xupen molt ràpid i ho expressen tot, no? I és un bon moment per començar. I cada vegada doncs, la demanda de xinès està creixent i els pares també aposten, no? Perquè pensen que és un idioma de futur, no? O sigui, ara tothom sap anglès i s'ha de tenir doncs, un punt que te distingueix de la resta de la gent que forma part de la societat, no? O sigui que, de fet, en un futur també podríem fer servir aquest material als adults, també, no? Sí, bueno, la idea és aquesta, que els